Anem a Vic. Aquí ho tinc, eh? 10 graus, 10 graus, una nit serena. La plaça, ja la veuen? Sí, mira, com sempre. Pugem, si ara els companys de realització em posen la càmera de Lleida, ara sí, Lleida. Amb aquests 9 graus, 9 graus i molta boira, molta boira, eh? Gairebé. No us veu a Sabadell, sinó que la plaça aquí de Vic, eh? No sé si ho veu, mira, Lleida s'assembla a Vic. Sí.